Aquest any us recomano que regaleu colors i ho feu en forma del llibre més bonic de tots els colors, del premiat il·lustrador belga Ton Cham. En aquest llibre hi trobareu el gris, el blanc i el negre, el groc, en forma d'animals, de plantes, menjar, tota mena de personatges de diferents colors. Llavors, és un llibre molt bonic i si voleu posar en pràctica tot el que heu trobat en aquest llibre, us recomano que baixeu a la planta de papereria, a la secció de Belles Arts i Escolar, i trobareu totes les marques Giotto, Staedtler, Milan, Brunzel, i trobareu colors, rotuladors, trobareu ceres, i trobareu acrílics, olis, tota mena de pintures i formats en forma de paper, bloc, perquè pugueu posar en pràctica el llibre més bonic de tots els colors, de Ton Cham.